El concepte de salut planetària és un concepte nou. I d'on ve aquest concepte? Aquest concepte apareix amb força, tot i que ja és una mica anterior, en una publicació en una revista europea de salut molt coneguda, Lancet, l'any 2015, amb una comissió que es planteja quin és el futur de la salut humana en el context de l'antropocè, és a dir, en una època geològica en la qual ha canviat el clima, hi ha una crisi de biodiversitat, i diguem que els sistemes naturals de la Terra s'estan desestabilitzant. I aleshores, en aquest context, la comissió, que és una comissió de científics d'àrees diverses, molt multidisciplinar, es fa la pregunta de dir com pot ser que en els últims 50 anys hagi millorat molt la salut humana al món, amb moltes desigualtats, però ha millorat molt, justament en els 50 anys en què la salut de la Terra, del planeta, ha empitjorat més, sense precedents. I sembla com contradictori, no? I aleshores ells diuen hi ha diverses respostes en aquesta pregunta, però ens sembla que hi ha una cosa molt clara, que és que el model social i econòmic en el qual ha estat possible millorar tant la salut humana, i sobretot en els països rics, és un sistema econòmic que ha portat a la degradació dels sistemes naturals de la Terra. I això ha hipotecat la salut que tenim ara per les generacions futures. No tenen l'expectativa de salut que tenim nosaltres ara si continuem amb aquestes tendències. Això, diguem-ne, que és el punt de partida d'aquesta nova manera de veure la salut planetària. I aleshores, a partir d'aquí, fan una definició de salut planetària, perquè ells diuen el principal problema que tenim amb la manera de pensar en la salut humana és que no tenim en compte si les millores de la nostra salut ho són a expenses de les del planeta. I aleshores diuen hem de redefinir la salut de manera que incorpori aquesta dependència del planeta i fan una nova definició que ve a dir més o menys la salut planetària hauria de ser el nivell més alt de salut i benestar assumible per tot el món a través d'una cura raonable i atenta dels sistemes polítics, socials i econòmics que alhora determinen l'estat dels sistemes naturals de la Terra dels que depenem tots nosaltres. Això es resumeix en una frase, vol dir que a partir d'ara i en el futur la salut humana i la salut del planeta han d'anar juntes. Aquest concepte és important perquè trenca amb diverses maneres de com hem fet les coses fins ara i ens porta a fer-les d'una manera nova. La primera, i em sembla que potser la més important, és que fins ara quan hem parlat de salut humana, hem parlat de salut humana. És a dir, la nostra feina ha estat cuidar la salut humana, no cuidar la salut del planeta. Això era feina d'uns altres. En aquest moment, si diem que la salut humana i la salut del planeta van juntes, vol dir que tots aquells que treballem en l'àmbit de la salut humana, si van juntes, també ens hem de preocupar de la salut del planeta. I l'hem d'incorporar tant com sigui possible i raonable a la nostra feina, a les nostres obligacions, als nostres interessos científics, educatius, etc. L'altra conseqüència que té i per la qual fa que això sigui molt important és que introdueix el concepte d'urgència. I això també és molt important perquè porta amb una altra conseqüència, que és que el tipus de polítiques i d'accions que hem fet servir fins ara són molt lentes i no serien per elles mateixes capaces d'aturar i encara menys de restaurar la sostenibilitat del planeta. I fan falta accions de molta més magnitud. I per això es parla molt d'accions transformadores o disruptores. Quan concretem el concepte de salut planetària a nivell de les ciutats, que podria ser l'exemple de Barcelona o el cas de Barcelona, aquí hi ha un concepte clau que jo crec que dona ple sentit a la idea de salut planetària. I és que el coneixement científic ha demostrat, i podia no haver estat així, però és així com passa, que les mateixes solucions que necessitem per restaurar la sostenibilitat del planeta i, per tant, millorar la salut del planeta, alhora milloren la salut humana. I a l'inrevés, les mateixes causes que tenen a veure
amb la pèrdua de sostenibilitat del planeta, els gasos d'efecte hivernacle, la combustió de combustibles fòssils, el consum de materials a gran escala, la deforestació, són negatives per la salut humana. Per tant, aquí apareix un concepte clau de cobeneficis. És possible instaurar polítiques a nivell de ciutat que aquestes polítiques a nivell de ciutat siguin bones per aturar l'escalfament global, millorar la biodiversitat, millorar l'accessibilitat als recursos i alhora millorar la salut humana. Com? Disminuir la mortalitat i les malalties cardiovasculars, mentals, respiratòries. En aquests moments hi ha moltes ciutats assajant solucions. El que em sembla que és particularment important és que hi ha una bona base de coneixement científic i tecnològic per aplicar aquestes solucions. Per tant, jo crec que a les ciutats és on probablement a l'hora de concretar la salut planetària és probablement on sorgeixen més oportunitats i on som optimistes pel que ha de passar en els propers anys.